El fracking és ja a les portes de casa. Vàries comarques de Catalunya estan afectades per aquest mètode d'extracció de gas pissarra. El fracking, o fractura hidràulica, és una tècnica per extreure gas de les capes de pissarra que hi ha centenars de metres sota terra, i per treure'n grans quantitats cal fer perforacions horitzontals de gran longitud. La fractura hidràulica consisteix en fer una perforació en vertical que travessa capes de roca i aqüífers, fins a prop de la capa de pissarra. Després, es fa una altra perforació horitzontal i s'injecta a altíssima pressió un fluid compost de tonelades d'aigua amb més de 500 substàncies químiques. A través d'aquesta reacció s'aconsegueix el gas. Aquesta tècnica no és nova i des de fa més de 15 anys s'utilitza als Estats Units. Existeixen multituds d'estudis que demostren els greus impactes del fracking tant per les persones com pel medi ambient. Només cal imaginar-se tonelades de litres d'aigua barrejats en productes tan perillosos com el radó, el radi o l'urani donant voltes pel subsol. Aquesta mescla, a vegades, es queda sota terra i contamina aqüífers i les terres del voltant. Cal tenir en compte que per posar en funcionament una planta d'extracció, cal haver construït unes plataformes que es triguen a fer entre 8 i 12 mesos de perforació contínua dia i nit, i es necessiten entre 4.300 i 6.600 viatges de camions per la seva construcció. S'ha demostrat que les contaminacions de gas metà a vivendes properes als pous tenen el seu origen a les explotacions de gas pissarra. Arreu on s'ha volgut dur a terme el fracking, hi ha hagut oposició a través de diverses vies d'acció. Agricultors, grangers i gent en oposició al fracking s'han organitzat per evitar que la maquinària comenci les obres o han pres les plantes compressores de gas per aturar les extraccions. Aquí a Catalunya s'han creat plataformes en les regions afectades i s'han començat a coordinar a través de la plataforma Aturem el fracking, impulsant moratòries, fent difusió i alguna acció mediàtica. Animem a la població a informar-se d'aquest sistema i a prendre'n partit, ja que no només afectarà les poblacions més properes, sinó que la contaminació i la destrucció dels paratges naturals que formen part del nostre ecosistema seran terribles. El model energètic actual ens està hipotecant el futur, i o prenem consciència i actuem, o no quedarà res.